A veure, Xavier, tu m'has escrit 2 paraules. Ai, així mira. Jo te'n demanava 3. Per tant, tens un 5 perquè quasi que aconsegueixes l'objectiu. Toma. Xavier, hombre, ¿pero dónde me vas? Mira que es que te lo he dicho. ¡Cervantes! ¡Mátame, por favor! Brutal! Brutal! Què ha passat, Robert? Què ha passat? Mira! Ah, que se sent foc que va fumar de la càmera. Això és el que passa quan veus. Quan la gent veu. Control. Quan la gent veu control. Quan la gent veu control. La podries anar encenent? Així per eliminar proves?